Mireu, ell és el Manel, profe d'un insti de Mataró. No és la primera vegada que surt a l'Infocar, perquè fa unes classes d'història de l'art tan originals que fins i tot ha guanyat premis. Però avui ens hem colat a una de les seves classes no per ell, sinó pels alumnes que hi han anat. Resulta que tenir-lo de profe és tan xulo que antics alumnes han decidit demanar-li que els faci una classe com quan anaven a l'escola fa molts anys. Penseu, no hi ha profes que us encanten i que segur que enyorareu quan acabeu l'escola en fer-vos grans? Potser no us ho heu plantejat mai, però a vegades els profes, alguns, es troben molt a faltar. La Lucía té 10 anys i s'ha colat en una classe d'història de l'art molt especial. Què hi fa envoltada d'alumnes molt més grans que ella? M'agrada molt l'art i ma mare em va preguntar que el seu professor de la història de l'art, que li agradava molt, anava a fer com una classe amb antics alumnes. I em va preguntar, vols anar? Jo, vale. I és que tant la mare de la Lucía com molts altres alumnes que hi ha en aquesta aula feia gairebé 30 anys que no havien tornat a tenir el Manel Trencs de professor. Ell el trobaven a faltar perquè els encantava la seva manera de fer classes. Era molt divertit. Vaig començar fent les classes amb diapositives, és a dir, amb coses així. I a més les havia d'endreçant una per una i per ordre cronològic. Manel, explica'ns doncs ara amb què fas les classes. Doncs vols que t'ho expliqui molt clarament? Mira, les faig així. Amb ulleres de realitat virtual. La Lucía ha d'anar descrivint el que veu i la resta han d'endevinar de quin lloc es tracta. És el Partenó d'Atenes. Gràcies a l'eina Google Earth, tota la classe pot viatjar fins a aquest temple dedicat a la deessa grega Atena Pàrtenos. Es va construir fa 2.500 anys. A la classe els alumnes aprenen art amb videoclips com aquest de la Rosalía, que imita la Maja Vestida, un quadre molt famós del pintor Francisco Goya. No m'enfadaré si agafeu el mòbil. També utilitzen el mòbil per reconèixer les cares d'artistes que han fet història. I què me'n dieu d'aquest Mannequin Challenge dedicat a obres d'art famosíssimes? M'agradaria tenir un profe així perquè no et quedes avorrit a la classe, sinó que estàs atent a lo que passa, que et fa com tindre interès a aprendre més coses. Amb el Manel Trencs mai se sap com poden acabar les classes. Avui, per exemple, així, ballant. I com sempre diu el Manel quan acaba una classe, que us vagi bé en l'art de la vida.